Aquí a Porreig, a l'Ànim 2, una plataforma de difusió de l'art, la cultura i el benestar. Avui amb Salvador Companyó. Molt bones, Salvador. Hola, David. Com estem? Molt bé. Bé, doncs, avui aprofundirem una mica més en el que és el coaching i m'agradaria que el Salvador ens ho pogués explicar una mica millor. El coaching és un art, és un concepte, és un procés. Bé, hi ha una mica de tot. Per mi personalment ho veig més com un procés, però clar, dintre d'aquest procés és tot un art, que aquest procés vagi i tingui el resultat que desitgem. El coaching, que neix als Estats Units fa uns 30 anys, la seva idea és la de millorar les persones. Tu amb l'àmbit que estiguis, amb l'àmbit que estiguis treballant o amb l'àmbit de la teva vida personal que tu vulguis millorar, es fa un acompanyament, el coach fa un acompanyament a través d'unes preguntes, a través d'uns exercicis, la persona, el client, com li vulguem dir, doncs va prenent consciència en quin estat es troba, d'on vol anar i de quins recursos té per anar cap allà. I el fet de tenir una persona amb molta confiança, imagina't tu que tens un coach personal, una persona amb qui poder confiar, que no et jutja, que entre tu i ella us marqueu uns reptes, uns compromisos, que al cap d'una setmana, al cap de 15 dies, quan us torneu a veure, tu has hagut de complir aquells compromisos, fa que entris en una dinàmica d'avançar cap al teu objectiu i els resultats són veritablement molt bons, i hi ha estudis que ho confirmen i bé, si el qui està ficat dintre aquest món es veu, i la persona que ha rebut un procés de coaching o ha participat en un procés de coaching, si pots parlar, amb la majoria de casos els hi ha anat molt bé. Això sí, ha de ser una persona que vulgui fer un canvi a la seva vida, ha de ser una persona que vulgui millorar algun aspecte de la seva vida. Si tu estàs en un moment que tot està bé i tot et sembla que ho tens perfecte, no és per tu el coaching. O si tens una ment que està encallada amb coses del passat, amb algun trauma, coses que fan ja que la teva ment d'alguna manera no acabi de funcionar en un llindar on podríem dir de forma natural, llavors potser també aquesta persona ha d'anar amb un altre tipus de professional. Però en el món que estem, que tot canvia i aquests últims anys canvia tan ràpid, el fet de tenir un coach ajuda molt a gestionar aquest canvi i anar cap on volem anar. Perquè, perdona Salvador, per encaminar una mica l'entrevista i per donar-li una mica de pauta a l'entrevista, valgui la redundància, doncs entenc jo com una persona, i et parlo des de la ignorància, des de la ignorància del que és el coaching. No sé si podem concretar una mica com neix el coaching, arrel de què neix el coaching i per què neix el coaching i a quines persones va adreçades. Potser el coaching el relacionem més a nivell d'empresa, però com l'apliquem a nivell individual i en la societat en general. Potser t'he demanat moltes coses, però sobretot per què neix el coaching i a qui va adreçat una mica. Sí, intentaré seguir el fil que m'has demanat si en soc capaç. Clar, aquí estem a Catalunya, inclusive hem mirat a l'estat espanyol, el coaching tot just està naixent. Perquè és un procés nou, no? Anava a dir un concepte, però abans has definit el coaching com un procés, potser millor dit. Sí, però és un procés nou. El coaching en si és un procés, però el concepte de coaching és poc conegut aquí. És nou, és un concepte relativament nou. Sí, és nou. I tot i així està creixent, aquests últims 2-3 anys sembla que està creixent més i està agafant molta força. D'altres països estan molt avançats. Als Estats Units fa molts més anys que el coaching ja està integrat en la societat, primer amb esportistes, després van al món de l'empresa i ara individualment persones, el life coaching, el coaching personal. Va néixer als Estats Units, el Timothy Gallwey va fer uns estudis sobre esportistes que ell considerava que tenien unes condicions físiques pràcticament iguals i unes condicions tècniques pràcticament iguals, amb tenistes, va començar, i es va donar compte que entre aquests dos competidors, la gran majoria de vegades,
per no dir una majoria aplastant, guanyava el mateix. I va entendre, amb els estudis que van anar fent en aquest camp, que era el joc interior el que feia que aquest jugador guanyés, o sigui, el que passa dins la persona, més que el que passa a la pista. O sigui, tu pots tenir unes condicions molt bones, una altra persona les pot tenir igual de bones que tu, però si tu a dins teu ets molt més conscient de les teves sensacions, dels teus pensaments, dels teus processos mentals i com t'afecta això tu, amb tu com a persona i amb el teu desenvolupament cap a fora, clar, poden marcar molt el teu rendiment en qualsevol àrea. I aquí va néixer, va fer proves amb tenistes, amb esquiadors, inclús amb ensenyament, amb cursos de gent que aprenia a esquiar, utilitzant la tècnica del coaching, que després d'aquests estudis va fer servir una tècnica perquè la persona sobretot es faci conscient del que li passa dins i sàpiga aprofitar-ho, perquè si tu et fas conscient d'una cosa, és més fàcil quan treus un raonament d'allò i ho pots aprofitar amb tot el que fas. Doncs es tractava d'això. I als Estats Units va créixer molt amb les empreses, sobretot va començar amb directius d'empresa, per conèixer ells les sensacions que tenien, com pensaven, quines d'aquests pensaments eren limitants, els anaven en contra cap als seus objectius, quins podien ser potenciadors, i molt també amb la comunicació dels seus subordinats. I llavors ja mica en mica es va anar extenent i va arribar el life coaching, el coaching personal. Als Estats Units el coaching està arreu, escampat, polític. Perquè primer, o sigui, diguéssim que el concepte va néixer més enfocat a nivell empresarial i llavors es va anar individualitzant per cadascú en diferents àmbits, ja sigui un àmbit esportiu o sigui un àmbit... Sí, els primers estudis es van fer amb esportistes, però realment on va créixer va ser amb el món de l'empresa primer. Inclús aquí també ha arribat abans el món de l'empresa que el món personal, el món particular. Als Estats Units, com et deia, hi ha actors, directors de cine, els polítics, tots tenen el seu coach personal, quasi bé no els hi entra al seu cap la possibilitat de no tenir un coach personal, una persona de confiança amb qui poder explicar i amb el qui poder confiar i amb el qui una persona que et desperta la teva consciència, et formula les preguntes d'una certa manera que fa que se't desperti la consciència i t'adonis d'allò que sents o d'allò que vols fer, d'allà on vols anar. I aquí està arribant amb empreses, sí que s'està fent servir molt. Ha tardat a arribar aquí, el coaching? Bé, als Estats Units podríem dir que als inicis fa uns 30 anys, més o menys, perquè també és una mica difús, una tècnica que, clar, no és ahir era i avui ja hi és, sinó que es va treballant, després se li dona un nom i així es va creixent. Més aquestes coses potser a vegades costen una mica d'acceptar a nivell social, eh? Sí. Són d'aquelles coses que dius, ostres, sí, però la gent potser és una mica reticent, no?, a acceptar-ho. Sí. A Europa, on potser va arribar més força, va créixer més força, va ser Anglaterra, però hi ha un dels principals coaches més reconeguts, però hi ha algun altre país que també el coaching està molt acceptat. Aquí està molt verd. Jo et diria que si la gent realment sapigués els beneficis del coaching, molta gent faria servir o demanaria els serveis d'un coach. Jo sé que quan la gent es lleva no diu avui tinc ganes de contractar un coach. És normal, però si realment sabés el que pot aportar a la seva vida, molta gent ho faria. Un esportista té un entrenador, sí? Per rendir li fa falta l'entrenador, sense l'entrenador segurament aniria molt perdut. Imagina't que tu haguessis tingut una persona des de fa 10 anys que hagués estat al teu costat i hagués servit per treure el millor de tu, per motivar-te i perquè ajudar-te en que tu anessis avançant d'una forma en què et sentis segur, treballant d'una manera que tots els pensaments limitants o totes les creences que tenim que ens resten cap a fer alguna cosa, perquè tots tenim pors, a nivell conscient o inconscient, i a potenciar les coses que tu tens bones i el que saps fer. Clar, amb l'àrea que estiguessis treballant, si fos amb la feina, si fos amb les relacions, si fos amb l'empresa, amb el que sigui, clar, tens un creixement, fas un desplegament
les teves possibilitats, les teves capacitats van augmentant, i és més, a mesura que les vas treballant van augmentant. I amb el coaching el que es diu que quan s'entra amb el coaching és aquí es ve a pensar en gran, saps? El pensament tancat que tenim, de la visió que tenim de tot, doncs s'aparta o s'obre per obrir totes les possibilitats. Allò de si no fos per això faria, o és que si no fos per això què faries? Això. Vale, doncs anem a treballar per fer això. És que hi ha això i allò. Vale, si no hi fos, què faries? I així. Entenc, doncs, pel que has estat comentant fins ara, per sintetitzar una mica, entenc doncs, que la funció del coach potser és, i ara potser relacionant-ho una mica doncs, amb el que podríem denominar l'era del talent, no? El coach és una persona que t'agafa i et treu el millor que tu portes dins, no? I que potser tu desconeixes o un mateix desconeix, i aquesta persona doncs, és l'encarregat de detectar-ho i de treure-ho a l'exterior, no? Perquè tu doncs, en siguis conscient i ho puguis doncs, o oferir als altres o... No, d'alguna manera... Sí, hi ha una part que sigui d'així, però no és ben bé del tot així. Al fons i al final acaba sent el mateix. Però hi ha la petita diferència que no és el coach qui et descobreix les teves habilitats o les teves capacitats, sinó és tu mateix, o el client, el qui les descobreix a través de les preguntes i dels exercicis que li fa fer el coach. Perquè si jo et dic, suposant que ho vegi, que pot ser que no ho vegi, però si jo et dic, David, tu tens aquesta capacitat, tu pots dir, sí, la tinc, o més o menys la tinc, però si ho descobreixes per tu mateix, ho integres molt més i te'n fas conscient. Tens més consciència. Sí, i és un aprenentatge significatiu que se't queda dins, perquè has viscut l'experiència tu de comprovar que sí, que allò ho saps fer i que ho fas bé. El coach genera consciència. Et prenc agafant les paraules que has fet servir fa un parell de minuts, comentaves doncs, que el coach és una persona que et coneix, no? Ha de ser sempre així? Aquest coach necessita un procés de confiança amb el client, diguéssim? Ha d'agafar una confiança, ha de conèixer aquesta persona per poder-li treure el millor d'ell, o pot arribar un coach que no et conegui de res i immediatament detectar allò que tens i treure-ho a fora? O hi ha un procés de confiança i de coneixença de coach-client? Clar, primer de tot normalment és el client que va buscar un coach, per tant ja hi ha una predisposició. Clar, hi ha en casos empreses que poden directiu sol·licitar els serveis d'un coach per gent amb responsabilitat intermitja, i els hi posa un coach sense que ells ho hagin demanat, que llavors, clar, costa una miqueta més que... Clar, potser hi ha una mica de reticència aquí, no? De dir, escolta, jo aquesta persona no l'he demanat, no? A mi me l'han imposat aquí... Sí, però és molt probable que després d'una sessió o dues aquella persona es comenci a adonar que realment allò li va molt bé. Depèn del coach, potser, no? Home, clar, influeix molt el coach, com més experiència, com més coneixements i com més habilitat tingui en aquest món, doncs, clar, segurament traurà millors resultats. El que passa que és la persona, el client, qui, en teoria, tret d'aquests casos, és el que va buscar el coach i de fet ja vol un canvi o vol millorar alguna cosa. I llavors aquesta persona ja té una predisposició i pot arribar amb un coach que no coneix de res, sempre hi haurà la primera sessió que serà més per conèixer, per generar aquesta confiança, generar un canal de comunicació on tots dos parlin el mateix idioma i es puguin entendre, i d'aquí ja començar a generar tot el que ha de venir després. Has comentat també, has parlat dels beneficis del coaching. Quins són aquests beneficis? Penso que són inacabables, sí, de veritat, perquè tu comences un procés de coaching i vas notant que millores, però clar, la millora no s'acaba mai. Normalment quan una persona vol fer un canvi, per exemple, tu tens un projecte, no saps com començar, no tens la seguretat o les eines o els diners o el que sigui per començar, demanes els serveis d'un coach, tens un coach i normalment entre unes 4 i 10 sessions
la persona es situa ja allà on vol estar. Clar, també hi ha persones que tenen un coach permanent que un cop a la setmana o cada 15 dies tenen una sessió per anar consultant com va la cosa, per anar sentint aquesta confiança i per anar treballant amb el que estiguin treballant, per exemple, esportistes professionals a l'estat espanyol i a Catalunya n'hi ha molts ja que tenen el seu coach particular i van fent unes sessions periòdiques i unes trobades on van seguint, és un procés que no s'acaba, però els beneficis del coach poden ser en qualsevol àrea. Si els podem concretar una mica, perquè entenc que el concepte coaching és bastant ampli i és força abstracte, no? Llavors, no sé, m'agradaria que poguéssim concretar-ho una mica perquè la gent com jo, la gent del carrer, ho pogués entendre d'una forma més o menys senzilla. I em sembla una molt bona pregunta, perquè realment això és el que vol saber les persones, a veure quins beneficis es pot donar al coaching. Millores amb les relacions. Aquesta és la primera. Relacions socials. Encara que estiguis treballant d'altres aspectes de la teva vida, és una millora en les relacions perquè millores la comunicació amb tu mateix, el fet de saber-te escoltar, de notar quines emocions tens, en quins moments, quins pensaments tens, què et provoquen aquests pensaments, tens pensaments repetitius que fan que estiguis enganxat a la ment o estàs present en cada moment amb el que fas i vius a l'ara constant, seguit, que t'adonguis d'aquestes coses. Si tu vas adonant d'aquestes coses, clar, vas millorant la comunicació amb tu mateix, no deixes de jutjar-te, mica en mica vas deixant de jutjar-te, mica en mica deixes de criticar-te i et vas acceptant i vas introduint confiança, autoestima amb tu mateix. Si tu et vas millorant, es milloren les relacions cap a fora. Primer, per això és un treball intrínsec, no? Sí, clar, és un treball... És un treball individual de cadascú i un treball de persona per poder llavors estar bé amb la societat o amb... Sí, perquè tu si vols resultats diferents, amb l'àrea que sigui, has de fer les coses diferents. Si fas les coses com les has fet sempre, probablement tindràs els mateixos resultats, com deia l'Einstein. I és així, per tant, has de canviar coses si vols que et canviï algun aspecte de la teva vida. Canviant d'actitud, qualsevol àrea de la teva vida pot millorar. Ara et deia aquest de les relacions o de la comunicació perquè va intrínseca ja en qualsevol cosa que treballis. Aquest és el primer benefici, no? Millorar les relacions. Sí, però encara que no vulguis millorar això, encara que estiguis treballant en una cosa, acabes millorant això de rebot perquè va dintre. Però realment s'enfoca sobretot a la feina, a projectes. Si tu tens un projecte i no saps com fer-t'ho, vull portar a terme això, vull iniciar una empresa, doncs el coach t'acompanya fins que inicies l'empresa o fins que tu et sents preparat i ja saps tot el que has de fer. Per exemple, tu tens uns ingressos de 1.000 euros al mes i dius, jo m'agradaria tenir-los de 1.500. Doncs igual en unes poques sessions amb un coach arribes a tenir uns ingressos de 1.500. O si tu vols... Sí? Sí, clar. No sé, estem en una època una mica complicada, clar. Sí. No sé si... Sí, és una època molt complicada, jo sé que ara estic dient... Si pots matitzar una mica això, perquè clar, tots voldríem tenir uns ingressos superiors als que tenim, no? Llavors dius, ostres, potser no és tan fàcil. Sí, però una pregunta és... Estem condicionats a uns factors externs que a vegades potser un mateix no hi pot fer res o és complicat, no? No, i ves en un moment que estem ara que és molt difícil i que hi ha tal com està la societat i hi ha gent que podeu estar passant malament i això, la realitat és com és, aquí no n'hi ha una altra. El que sí que es pot fer és cadascú, encara que estigui en un moment molt difícil, mirar què es pot fer, perquè el quedar-te sense feina igual fa que et baixi l'autoestima, que et fan sentir, la societat et fa sentir petit, com que no vals, et sents desprotegit, amb pors, et venen les pors de tot arreu, el por de quedar-te sense casa, el por que no t'arriben els diners, el por de no poder menjar, de no poder atendre la família. Això hi és. El que una persona que es troba en aquest cas, el que pot fer és pensar d'on li venen aquestes pors, si ell amb la seva ment els hi dona energia i va donant voltes aquí, s'ha encallat aquí, doncs seria important que s'adonés d'això, que deixés passar això i que s'enfoqués al què pot fer.
enfocar-te al que pots fer no t'assegura l'èxit al 100%. Ningú té l'èxit assegurat al 100% amb el que faci, però sí que pots començar a fer accions per encaminar-te cap allà on vols anar. Accions i potser pel que estàs dient, o sigui, el fet de projectar energia positiva, no? Sí, però sense acció no hi ha coaching. Tu i jo podem fer una sessió, habitualment dura una hora i alguna cosa, segons vagi o segons cada coach o segons el client. Perdona, em pots tornar a repetir el que m'has dit? No, bueno, has parlat d'energia. Sí, no, els valors del coaching, clar, hi entra el pensament positiu, el crear una energia, una dinàmica positives, però per un mateix. El que per mi és positiu no té per què ser-ho per tu, i el que és positiu per tu no té per què ser-ho per mi. Llavors és cada persona que tria el que vol agafar. Sí, és així, cadascú té unes condicions, unes aptituds, li agraden unes coses i té uns valors. El que sí que és molt bo plantejar-se és quins són els meus valors principals de la vida. El que estic fent, amb les relacions, amb la feina, amb els hobbies, amb totes les coses que estic fent, aquests valors hi són presents, perquè a vegades, per exemple, estem treballant en una feina i ens agradaria pujar a un nivell més alt dins aquella organització o guanyar més diners, però realment, igual en aquella feina hi ha uns valors contradictoris als meus valors que jo sento. Llavors, inconscientment, aquí hi ha una cosa que xoca i en aquest cas és molt difícil avançar en un lloc que s'està treballant d'una manera en desacord amb els teus valors. Clar, són coses que ens hem de plantejar, que és bo que ens plantegem perquè et fan prendre consciència d'on ets, de què fas, de què vols. Doncs em remet una mica a la frase aquesta de busca la feina de la teva vida o troba la feina de la teva vida i potser no hauràs de treballar mai més. Sí, jo penso que hauria de ser així. El que passa que la societat, l'educació, inclús la gran majoria de famílies amb molt bona fe, ens diuen nen, estudia, treu-te una carrera i agafa una bona feina, però això ha passat a la història. Les bones feines no hi són, a més els llocs de treball ara cada vegada n'hi ha menys del que és llocs de treball, perquè hi ha més persones disposades a treballar i a més aquests llocs de treball, si es poden fer en un país que la mà d'obra potser és més barata, doncs s'aniran cap allà, i si es poden fer amb un ordinador o digitalment també es van perdent. Per tant, ara és un moment en què el talent i la creativitat és molt important i de fet la riquesa estarà generada per les persones que portin el seu talent i per tant penso que tant l'educació com la societat hauria de potenciar que les persones, cada persona tragués el millor de si mateix. Si tu saps cantar, dona això a la gent. Si una altra persona, doncs, a través d'una teràpia està ajudant a la gent, doncs que faci allò. Si una altra persona escrivint fa que les persones que llegeixen allò els hi provoqui una millora a la vida, o és igual, pot ser per distracció, però els hi fa passar una estona agradable, doncs cadascun és trobant la cosa amb què pot ajudar a les altres persones, amb què les pot fer més felices, amb què els hi pot evitar problemes, amb què les pot ajudar d'alguna manera a tenir una vida més satisfactòria. Bé, això que dius, Salva, és molt bonic, i podríem catalogar-ho com una utopia, no? Tant de bo tothom es pogués dedicar al que li agrada, no? Però bueno, estem en una realitat que això segurament avui en dia és complicat. Llavors, no sé quin és el missatge per tota aquesta gent que sent que té un talent, que el té, però que li costa trobar feina o que no... Clar, i repeteixo, és molt bonic i tant de bo tots poguéssim viure del que ens agrada, no? Però vivim en una realitat on això és molt complicat, no? No sé, un missatge per aquesta gent, com ho hem de fer, no? Home, que se sentin primer treballar-se l'autoestima. Una persona s'ha de sentir... Comencem per l'autoestima, comencem per treballar l'autoestima. I has de confiar en tu mateix. Has de confiar en tu mateix. Tu saps fer unes coses i tu ets tan vàlid, tinguis feina o no tinguis feina. Tu ets la mateixa persona. La teva autoestima i la teva confiança en tu mateix no pot dependre de la feina que tinguis o de si no tens feina o del sou que cobris o del càrrec que ocupis. Tu ets la persona i això no t'ho poden prendre.
Per tant, l'autoestima, l'autoconfiança són els primers passos per posar les bases per el que vingui després. Llavors, què m'agrada? Què m'agrada fer? Amb què disfruto? Amb què em passa el temps que no me n'adono i que flueixo? Això pot ser una de les coses a les que se'm donguin bé. Si això se'm dona bé, això ho puc aportar als altres. Com a més gent arribi a això que sé fer, això que se'm dona fer, ho faig d'una manera bé, és possible que a la llarga m'arribin uns resultats i aquests resultats poden ser econòmics. Jo el que diria que a la gent que té un projecte o té unes idees i que no sap com fer-ho, que siguin valents i siguin decidits. És més, ens podem equivocar, tots ens podem equivocar. El que poder no és bo és equivocar-se amb el mateix una altra vegada. Però si tu tens un error, el que diem com a error, o un fracàs, que bé, això es pot mirar de moltes maneres. El fracàs, podem estalviar la paraula fracàs, perquè aquí aquest país es fa servir molt, potser hi ha d'altres països que s'obviu una mica més, aquesta paraula. Anava a dir això, més tu has viatjat molt i suposo que ho has vist. Amb la PNL, la programació neurolingüística, que amb coaching es fan servir molts exercicis de programació neurolingüística, es diu el fracàs no existeix, hi ha un resultat no desitjat. Tu alguna cosa et surt malament, però segurament en tens un aprenentatge. Doncs les persones que vulguin fer alguna cosa es poden plantejar què és el pitjor que em pot passar si faig això. Què és el pitjor que em pot passar? Puc perdre X hores, X diners, això què pot suposar per mi? En la gran majoria de casos no suposarà un entrebanc molt gran a la teva vida, sobretot si és gent que comença, per tant, doncs decidits a fer-ho. I, ja que estem parlant de coaching, hi ha el coaching per acompanyar aquesta gent i la gran majoria de vegades, els casos que jo conec... Convides a la gent a que s'arrisqui una mica, no? Sí, a més és una època per ser arriscats, però és que no és arriscar-se perquè no hi ha res segur ara, ni les feines són segures, per tant, començar alguna cosa nou no és arriscar-se, gairebé diria que és il·lusionar-se. A més, hi ha molta gent que ha començat una nova vida perquè no han tingut més remei, no? Sí. Tenien una vida i de cop i volta es troben amb una altra, no? I dius, ostres, estic començant una nova vida sense voler. Clar, i a més ara és un moment que el fet que les feines, com nosaltres entenem llocs de treball, n'hi ha cada vegada menys i poder n'hi haurà cada vegada menys, doncs clar, és un moment idoni perquè la gent tingui ganes de fer, tingui projectes i els porti endavant i passi a l'acció a fer-ho, perquè si el que espera és per tenir una feina, per a final de mes tenir un sou, cada vegada és més difícil. I és més, penso que la gent i amb la consciència de la gent hi ha un canvi i la gent no els satisfà tenir un sou a final de mes. La gran majoria de gent, sobretot, potser no parlo de la generació dels nostres pares o més grans, però sí que més joves, el fet de només tenir un sou a canvi de tu donar unes hores a aquella empresa, a molta gent ja no els satisfà això, volen un sentit amb el que fan i volen un propòsit, que hi hagi un propòsit a darrere que es vagi d'acord amb els valors o amb les seves idees d'entendre la vida, i doncs ara és el moment idoni. Penso que l'economia l'hem de canviar la gent des de baix fent aquestes coses, doncs començant amb el que ens agrada, aportant als altres. Això sí, les feines han d'anar enfocades als altres. Si van enfocades a fer diners, estem amb el que ha fet mal ara a la societat. I tu, com preocupa't de fer bé les coses, i com més gent arribis, o com més valor donguis a aquestes persones, més bé estaràs fent la teva feina i segurament l'apartat econòmic serà el resultat de tot això, però no l'objectiu. L'objectiu és fer bé la feina i arribar a molta gent, al màxim de gent que puguis, i com més volum amb cada persona, millor. Llavors el resultat serà econòmic. Bé, això que acabes de dir t'ho anava a preguntar, de fet, t'anava a dir si el que prioritzem amb el coaching és el benestar de cadascú, mental, un benestar mental, un benestar cadascú amb ell mateix, i que això reportarà un benefici econòmic. Però aquest benefici econòmic d'alguna manera es busca indirectament també. Sí, t'entenc, però clar, tu... Sí que no és la prioritat, no?, el benefici econòmic, però d'alguna manera, indirectament sí que hi és, no? Sí, en la societat que vivim... Evidentment perquè és necessari tenir un benefici econòmic per sobreviure. Si no ens hauríem d'aïllar i anar-nos a la muntanya tots sols. Però sí, però, per exemple, jo et demano
quin és el teu objectiu? Tu em pots contestar en termes econòmics, si vols. Jo et demano, quin és el teu objectiu? Suposo que intentar ser feliç, no?, en aquesta vida. Sí. Llavors, si passem amb més o menys diners, doncs, bueno, aquí cadascú se sap el seu, no? Quants diners vols? Els suficients per tirar endavant. Quants són? Els objectius amb el coaching s'ha de concretar. Les despeses de cadascú. No, t'ho diré ara que ho posis com un exemple. Quan vols, tu cada mes, suposant que els teus ingressos són per mes, quan vols ingressar cada mes? Posa un exemple, digues el que vulguis. No sé, tenint en compte el context econòmic del país, doncs, què et diré, no sé, 1.200, 1.300. Tu vols 1.200 euros al mes. Ara anem ja a això, que sobre l'objectiu et demanaria moltes més coses, perquè et diria, i si no tinguéssim en compte el context econòmic, i et aniria traient barreres, el que et deia, d'obertura mental. El context econòmic depèn de cadascú, cadascú té un context econòmic, però bueno. Doncs 1.200 euros cada mes, doncs vale. Tu què vols aquest benefici econòmic cada mes? Em sembla molt bé. Ara et demanaríem quina persona t'has de convertir per tenir aquest benefici econòmic de 1.200 euros cada mes. I tu què hauries de fer perquè t'arribessin aquests diners? Doncs convertir-te en una persona que es mereix o que genera o que treballa per tenir aquests ingressos. Doncs ja trobaríem la manera de fer-ho. Però realment l'economia és el resultat de les accions que fas, no és alguna en si. Els diners són energia que es mouen. Bueno, ara que dius això, doncs vaig sentir una frase d'un grup que estava donant un concert i un dels fans es va acostar al baterier i li va dir, doncs, ostres, m'agradaria ser com tu, no? No, mentida, no? Si volguessis ser com jo ja ho series, no? Fruit d'un treball, no? I que si vols allò vas i tu treballes, no? Sí, és així. També que seria això, no? Sí, clar, perquè si aquesta persona volgués ser com el bateria, ja es passaria les 6 o les 8 hores cada dia. Jo és que vull fer molts calés, no? Però, clar, si m'estic assentat al sofà de casa, probablement no els aconsegueixi mai, no? Clar, una de les preguntes que m'agrada molt és aquesta, que dèiem, quina persona t'has de convertir per arribar a aquest objectiu que vols? I el coaching vindria molt per aquí, però el sol fet de fer-te aquesta pregunta ja et fa reflexionar. Home, la pregunteta se les porta. Sí, et fa reflexionar. I només el sol fet de plantejar-te aquesta pregunta, la ment ja se t'obre i ja comences a contemplar possibilitats i és a treballar a partir d'aquí. Llavors, les sessions s'acabarien, quan acabessin la sessió, doncs tu adquirint uns compromisos a complir fins a la pròxima sessió, que aquests compromisos ja serien els primers passos d'anar-te acostant cap a l'objectiu. Ficar-nos compromisos per poder exigir-nos a nosaltres mateixos el fet de tirar endavant i treballar en aquest aspecte. Sí, perquè si tu dius faré això, faré allò i aquella altra cosa durant aquesta setmana, però tu que ho guardes per tu, a vegades un dia no tens bon dia, un dia no tens temps i poder no ho acabes fent tu. I pots posant excuses. Però si agafes una persona, en aquest cas un coach, que t'has compromès amb ell, que quan tornis la setmana que ve hauràs fet això i això, i en sobre saps que és per benefici teu propi, i sobre saps que si ho fas hauràs fet ja uns passos i que entraràs amb aquella energia que deies tu, energia positiva, perquè entres en una dinàmica d'anar endavant i tu vas veient els progressos setmana a setmana, doncs, clar, funciona, és una cosa que ajuda molt a la gent, a les persones, amb qui s'està treballant. Bé, doncs un cop més o menys aclarit o definit el concepte coaching, el procés coaching, l'art del coaching, m'agradaria demanar-te, Salvador, com t'inicies tu en el món del coaching? Quin punt d'inflexió hi ha en la teva vida que dius ep, m'interessa això? Ben bé, no sé exactament què va ser. Sé on va anar el procés, però va ser una cosa que vaig fer sense pensar a nivell conscient. Portava uns quants anys en un entorn més o menys estable, però que cada vegada em satisfeia menys, i portava uns quants anys llegint sobre aquests temes, i llegint sobre filosofia, sobre psicologia, creixement personal, aquestes coses com per millorar-me o per buscar respostes a aquestes preguntes que de vegades hi ha persones que ens fem,
I no sé de quina manera em vaig assabentar d'això del coaching i vaig buscar per internet, vaig veure que feien uns cursos, vaig anar a algunes entrevistes en diversos llocs que ho feien i sense plantejar-m'ho, no és allò que quan tu vols estudiar una carrera dius vull estudiar això i ho tens clar i mires els pros i els contres, no, va ser en pocs dies, em va venir i vaig dir vull fer això i no sabia el per què ben bé i ho vaig fer. Home, ara et diré que és una de les millors experiències que he tingut i una de les coses que m'ha portat més perquè, penso que hi ha hagut, a l'estudiar el coaching hi ha hagut un procés de coaching amb mi mateix i m'ha ajudat a conèixer molt més, a veure les coses amb una altra perspectiva. Home, tot i així sempre hi ha millores i àrees de millora, tinc moltes àrees a millorar encara. I algun coach, moltes vegades també fa servir els serveis d'un coach, perquè és el que em deien per un mateix. Els coaches t'aneu fent entre vosaltres, no? Una mica? Sí, i així va ser, vaig anar a Barcelona, vaig fer el curs de coaching, magnífic, va ser magnífic professors, un grup que em va encantar, que estem fent un grup per internet, un grup internacional. Perquè estàs estàs exercint com a coach, ja? Estàs impartint classes, tallers... Sí, quan vaig acabar el curs vaig fer pràctiques amb 2 o 3 persones i llavors estava en una fase així de decidir-me, però pel natural et surt una persona que vol un procés de coaching, així et vas introduint i ara me n'adono que disfruto moltíssim fent-ho i estic unes sessions amb una persona i veig com avança i veig com lo content que està d'haver compartit una estona i de veure que allò li serveix per fer uns salts molt grans endavant. També hi ha qui costa més, o que hi ha alguna persona amb qui s'avança més a poc, també perquè depèn molt dels objectius. Si tu tens un objectiu que és físic, que es pot valorar molt fàcilment, el que dèiem, 1.200 euros al mes, doncs és una cosa que es pot valorar i no hi ha marge d'error. Real, eh? Sí, no, poso per dir un exemple entenedor. Doncs, clar, aquesta persona, a mesura que es va costant allà, li va sortint una satisfacció i un saber que està anant cap allà on vol anar. Qui busca el coaching amb un aspecte més transpersonal, més filosòfic, més de sentit a la vida, a vegades costa una mica més. O a mi potser m'agrada molt aquest tipus de clients perquè són preguntes filosòfiques molt importants i que realment poden transformar una vida, però els progressos no es veuen d'una manera mesurable tan fàcil com els altres, tot i que... És difícil de plasmar, no? Sí, tot i que hem de buscar una manera amb el coaching per poder-los valorar. Bé, doncs, pel que m'has comentat, Salva, entenc que arriba un punt en la teva vida que d'alguna manera vas ofuscar o el ritme de vida que portaves no t'acabava d'omplir i el teu cos o la teva ment et demanava un canvi. Ja portaves temps llegint sobre el tema i d'alguna manera, sense donar-te en compte, vas anar a parar aquí, no? A vegades passa, no? Que a la vida vas a parar a llocs que dius, ostres, ara ja hi soc, no? I a vegades no et preguntes massa el per què, no? Simplement estàs allà i, ja que hi és, doncs et deixes portar. Ja portem estoneta parlant del coaching, penso que tots tenim un concepte una mica més definit, més clar, més profund, sobre el que és el coaching i tot el que l'envolta, els seus beneficis, tot el que aporta a nivell individual, a nivell de societat, a nivell d'empresa. M'agradaria, si ens poguessis concretar una mica tots els que des de la ignorància ens poden generar qüestions relacionades amb el tema, si ens poguessis concretar una mica el que és l'essència del coaching, no? Un missatge concret, no? Si hi hagués un eslògan del coaching, quin seria? El coaching agafa una miqueta de la filosofia, una miqueta de psicologia, una miqueta de consultoria, una miqueta d'aquí i allà, i és com perquè la persona es descobreixi ella mateixa, que es tregui sobretot barreres, pors i es pugui enfocar realment a el que vol. Jo el que diria, i més o menys he dit alguna cosa abans, és que estem aquí
aprofitem el temps que estem aquí. Si tu sents passió per alguna cosa, fes allò. Si tu tens un projecte, tira'l endavant. Planteja't què pot passar si va malament, què pot passar? Pot passar això, doncs tira-ho endavant, sense pors. Les pors, la gran majoria de vegades ens les imposem nosaltres mateixos pel que ens han ensenyat, pel que en donem com a cert, per les nostres creences inconscients. Doncs escoltar-nos, escoltar molt el cos, escoltar quines emocions tens, escoltar què sents davant les coses, davant de les persones. De vegades hi ha unes persones que et generen unes coses, doncs escoltar-te. Aquí vol dir que tens un treball. Si ens fa por una cosa, però realment si no tinguéssim por la faríem, doncs vol dir que aquí tenim un treball a fer, deslliurar-nos d'aquestes pors i ser valents, ser creatius i tirar endavant el que realment et vingui de gust i amb confiança. I el que et deia, no hi ha fracàs, hi ha de resultat no desitjat. Per tant, tu tira endavant i l'experiència que et donarà una cosa, si no et va bé, doncs pot ser molt gran. I si et va bé, doncs ja t'encamines cap a l'energia aquesta que deies tu positiva i entrar en una dinàmica de cada vegada millor. Bé, doncs per anar concloent i per anar finiquitant una mica l'entrevista, entenc, primer de tot, reconèixer que un no està obtenint els resultats desitjats i assumir el fet que necessita un canvi, ser humils en aquest aspecte, de dir no ho he après tot, no ho sé tot, necessito d'algú que m'aconselli i voler canviar en aquest sentit aquest aspecte de la nostra vida per intentar aconseguir resultats positius. Segon, constància, imagino que el coaching requereix constància, requereix un treball que s'ha de fer d'una forma, si no diària, d'una forma periòdica. I tercer, no tenir, evidentment, avaluar les conseqüències, però, de dir, tiro endavant, m'arrisco, què tinc a perdre, no? Tiro endavant i pensaments positius, energia positiva i endavant, no? Una mica seria... Sí, diria que l'essència seria, t'agradaria ser la millor versió de tu mateix? Si tu poguessis ser la millor versió de tu mateix, on et sembla que estaries? En una escala de l'1 al 10? Cadascú valori el mateix, no? Sí. I on podries arribar si tu fossis la millor versió de tu mateix? Doncs, saps? Apliquem-nos cap aquí, que tothom, o que la gent que realment ho senti, que faci per anar a buscar la millor versió d'ell mateix. Sí que hi haurà un treball a darrere, clar, però tot, les coses, hi ha la llei de la causa-efecte, et passen per alguna cosa. Si tu et vols convertir en aquella persona, doncs requereix que facis unes certes accions. Però sí, jo animaria la gent a fer coses, i més en l'època que estem, i a tirar els projectes endavant. Digue'ls-hi. Bueno, digue'ls-hi aquí. Salvador, digue'ls-hi. Sí, doncs que animeu-vos a tirar projectes endavant i a fer tot el que depengui de vosaltres de la millor manera que podeu, que quan comences a encadenar accions correctes, les coses milloren. Si tu millores l'actitud en una àrea de la teva vida, aquella àrea millora. Bé, doncs, un plaer compartir aquesta estoneta amb el Salvador Companyó. Hem conegut una miqueta més el món, el concepte, l'art, el procés del coaching aquí a Porreig, l'Ànim 2, aquesta plataforma de difusió de l'art, de la cultura i del benestar. Res, per acabar, Salvador, recorda'ns la teva web i on et podem trobar. Moltes gràcies, David, per tot, i bé, la meva web és www.salvadorcompanyó.com i allà us podeu posar en contacte amb mi si ho voleu. I, bé, acabaria amb aquest missatge de que tothom sigui valent, que tothom tingui confiança en si mateix i tirem tot el que tinguem ganes endavant. Gràcies, David. Gràcies a tu, un plaer.